Cada vegada que et veus una ampolla d'aigua UNICEF, tres nens en situació d'emergència, a milers de quilòmetres de tu, poden tenir aigua potable tot un dia. Nova aigua UNICEF. L'aigua que no s'acaba quan s'acaba. Convidada d'avui diu que en les cultures que no han estat influenciades per la ideologia patriarcal, les dones senten el do d'exercir la seva llibertat sexual amb el mateix goig que els homes. Comencem. Avui, al Viure des de l'Essència, ens acompanya Mireia Darder, doctora en psicologia i cofundadora de l'Institut Gestalt de Barcelona, formada en psicologia humanista i en diferents tipus de psicoteràpia, PNL, hipnosis eroxiniana, constel·lacions familiars amb Bert Hellinger, entre d'altres, abarcant diferents línies de treball terapèutic corporal. Actualment es dedica a formar terapeutes tant a Espanya com a diferents països de Llatinoamèrica. Avui, però, el programa està impregnat amb bastanta energia femenina, però estic segura que els senyors els encantarà, perquè així ens coneixeran una miqueta més. Mireia Darder, benvinguda al Viure des de l'Essència. Gràcies per convidar-me. Gràcies. Com et sents? Bueno, bé, aquí una mica a veure què, és el que em preguntes. No? Home, ens has vingut amb un llibre amb un títol molt suggerent, eh? Sí. Nacides per al placer. Sí, sí. És, bueno, és el llibre que he escrit, no? I que m'ha canviat a mi, també, no? Jo vaig començar per escriure un llibre per dir que els homes, tothom té molt clar que han d'anar més a les emocions, no? I que ningú diu que igual les dones, ja que estan en les emocions, aniria millor que també anéssim una mica més cap al sexe. I em vaig posar a escriure el llibre i el llibre es va anar desenvolupant. I jo dic que m'ha canviat a mi, realment. Això és el bonic, no? I a partir de tu, suposo que és el que dius, es dona haver barrejat moltes emocions en aquest assaig, no? Moltes, moltes. Des de descobrir, no?, el plaer, que era algo que jo sabia, que jo tenia clar, no?, de que la dona té molta capacitat pel plaer, fins també por, no? Tinc 4 pàgines al principi del llibre sobre pors. Què pot passar si jo dic com en realitat sóc i la capacitat que tenen les dones pel plaer. I també en un moment del llibre no podia continuar escrivint perquè sentia que hi havia alguna cosa que no em deixava, fins que em vaig donar compte que era dolor, no? Que la sexualitat per les dones durant moltes generacions ha sigut també dolor. L'has viscut des d'una transformació, el llibre, probablement, eh? Totalment, totalment. Jo he sentit que em anava transformant. Jo volia escriure un llibre més des de la potència, no? I a la meitat del llibre vaig tenir que escriure sobre el dolor, no? Moltes generacions de dones que han tingut que controlar, que han tingut que no poder dir el que senten o mostrar-se com realment exactament, es senten. Exactament, no? I controlar tota una potència sexual és algo que requereix molta força i molt de patiment, també. I molta por per si de cas surt. I a veure, no?, què passarà quan surt. Quant de temps vas estar escrivint l'assaig? Vaig estar 10 mesos. Perquè va ser com començar i no parar, no? I a mesura com un embaràs, eh? Exactament! I a mesura que anava escrivint el llibre, anaven caient informacions adequades en el moment adequat, no? Va ser com, no? En constel·lacions diuen que quan un s'obre en un camp, no?, i posa llum, apareixen coses que abans no sabia, no? I és això el que m'ha passat, no? Han començat a aparèixer informacions que jo de les quals abans no en tenia ni idea, no? La sensació de que estàs en el camí correcte, no? Exactament. De fet, tu dius que tothom accepta que els homes han de desenvolupar la seva part més emocional, en canvi, ningú parla de desenvolupar el tema sexual en la dona, no? Sí. Aquest punt de bloqueig, no? Sí, sí. Creus que hi ha una impremta, potser, patriarcal? Sí, sí. Patriarcal, total, de que les dones no han de ni mostrar el seu desig, i no només això, sinó que la cultura patriarcal diu que la dona no ha de tenir desig. I això, clar, això és molt fort. Sembla que ens remuntem. Sí, però no a tant, eh? Quan encara ara, en les adolescents, en un estudi que es va fer als Estats Units de 18-19 anys, se'ls preguntava quantes relacions havien tingut, donaven un 40% menys que els homes, val? Quan se'ls va posar un detector de mentides, que elles creien que no era veritat, eh? I se'ls va preguntar sobre les relacions que havien tingut, van augmentar un 40% més. Encara ara hi ha un cert no dir quantes relacions
han tingut les dones, perquè no queda bé. Així com els homes poden dir jo he tingut moltes relacions. Els fa ser més mascles o més homes. Exactament. Culturalment encara no està bé que les dones diguin que han tingut moltes relacions, que diguin que tenen desig, que diguin com busquen a home, això encara no queda. S'ha mentit en una societat com estem occidental, no? Sí. I suposadament evolucionada, com encara sí. Puguem estar parlant d'aquesta sí. Manera, no? Sí. Sí que han canviat moltes coses, no? A les noies ara se'ls permet tenir relacions abans d'escollir una parella. Uh-huh. I això a les nostres àvies era impossible. O sigui que realment han canviat coses, no? Però jo crec que el que realment no ha canviat són les creences que tenim sobre nosaltres mateixes. Una cosa és com puguem actuar, però interiorment algú ens diu que no està bé, no? Encara tenim les creences de les nostres àvies, no? De que no està bé, de que no queda bé, de que això encara està. Aquest punt de deixar de culpabilitzar-nos, no? A vegades també comentes que són les mateixes dones, les mateixes mares, no? Que s'encarreguen de mantindre aquest punt de culpabilitat de tu estigues sotmesa a, no? Sí. És curiós com podem... Per què succeeix això? Per què les pròpies mares ens costa a vegades de acompanyar d'una altra manera els fills, mira, les noies. Per mi un exemple que explica això, a l'extrem, vaig estar a Senegal, no? Perquè un jove havia cridat a una amiga meva perquè anés a fer una sensibilització contra l'ablació de clítoris. Uh-huh. Per què? A Senegal està prohibida, però es fa, no? Ell va dir que les seves filles, l'home tenia uns 35 anys, va dir que les seves filles no volia que li fessin ablació, no? La seva mare va aprofitar que ella estava fora de viatge per fer-li l'ablació de clítoris a les nenes, no? Gravíssim. La mateixa dona, no? Uh-huh. Per què? Perquè pensava que si no trobarien marit. Ja? O sigui, el que hi ha darrere d'això és dir, si no compleixes la ideologia patriarcal, quedaràs exclosa. Hi ha por a l'exclusió. Clar, perquè el sistema patriarcal t'exclourà. I tenint en compte que som el 51% de la població, fem 2/3 parts de la feina i només tenim un 1% de les propietats del món i dels recursos, l'exclusió moltes vegades significa la mort. I més a Àfrica, a nosaltres igual no. No tenir recursos vol dir està fatal. Quan han canviat les dones realment? Quan hem arribat a tenir sous i a treballar. Abans no havia canviat. Estem en un moment complicat, aquest punt d'equilibri, no? Perquè també també els senyors poden dir sí, però és que les dones esteu imparables, esteu una energia molt potent i aneu que sembla que us mengeu el món. Aleshores, aquest canvi de rols... O sigui... Sí, per mi estem recuperant la part que vam perdre. Però hem d'anar en compte. No. Dic a nivell professional i així. Sí. No, clar. Per mi, la solució ara en aquests moments no pot ser una solució global, no? Sinó, quan et trobes un home i una dona, han de pactar la relació possible. En aquests moments no es pot resoldre com abans, a nivell de models. Uh-huh. Ara només és, quan jo em trobo amb algú altre, què vols tu, què vull jo, i pactar quina és la relació possible. Mireia, els models ja no serveixen. Ja no estan. Precisament, probablement, part de l'error ha estat aquí, no? Sí. Mirar el model, mirar l'estructura, casar-te, tenir fills, la dona a casa, l'home a treballar, això ja està exhaurit, no? Funciona, però... Sí, no només això, sinó que ens hem basat en base a models i a objectius i ens hem oblidat de sentir. Uh-huh. Ja? Ens hem oblidat d'anar a dintre i veure què és el que ens passa realment, no? Anem al sentir una vegada més. Exactament. Ens hem oblidat de tenir sensacions. Estem tot el dia en base a models i a objectius de coses que volem aconseguir. Des de l'agradar? Des de l'agradar i des de quan més tinguem, més serem. Som el que tenim, no som el que som. Exacte, no som el que som, no? Uh-huh. Una cultura mirada totalment cap a fora, no? Se'm suggereix preguntar-te el fet de quina relació veus entre sexualitat i espiritualitat. Bueno, per mi... el meu camí cap a l'espiritualitat és la sexualitat. Val. Les cultures orientals es reconeixen molts camins diferents per arribar a Déu. I un d'ells és la sexualitat. A la nostra cultura no. A la nostra cultura es diu que la sexualitat és pecat. Humberto Maturana, que és un biòleg, diu que segurament és així perquè si es separa la sexualitat de Déu, és l'únic tan potent que ens pot fer que ens perdem. Ja? Però això no era així abans. No? Abans del patriarcat, la sexualitat estava associada a les deesses, ja? I per tant, a Déu. Ens falta informació, a més enrere. Sí, sí. No, i no només això, sinó que el patriarcat només porta un 15% de la història de la humanitat. Uh-huh. I hem cregut que és la veritat, no? Perquè som molt obedients, claro. Molt bones. El patriarcat té el poder de naturalitzar les seves creences. Uh-huh. I que tots creiem que això és lo natural, Déu-n'hi-do quan deuries escriure el llibre, un viatge no? que suposo, com deies abans, de moltes sorpreses. Quina és la sorpresa més gratificant que t'has endut? Bueno,
quan vam posar el títol el vam posar perquè... A mi m'encanta el títol. Perquè vam trobar que la dona tenia un òrgan exclusivament pel plaer, que és el clítoris, que els homes no tenen. No? És això, només serveix pel plaer. Ja? I vam dir, oh, pues això. I l'altra cosa també, que la dona té molta més plasticitat que l'home, té orgasmes més llargs, més zones erògenes... O sigui, descobrir tot, un món, de plaer, de possibilitats de plaer de la dona, que jo ja sabia, però no havia imaginat que era tant, no? Que era tant, que era tant. I quina part va ser la que vas sentir-te que, que t'incomodava o que, que no et va ser agradable, si existeix? Sí, la part del dolor, això que he explicat abans, no? Tenir que escriure sobre el dolor, no? I trobar el dolor per poder arribar... Per mi la perplexitat va ser que per poder arribar a la potència tenia que acceptar el dolor que jo també havia patit i de moltes dones enrere, realment, no? Tenies la sensació que estaves transmutant alhora, eh? Sí, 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 però traspassar-lo, escriure sobre ell, va ser el que em va permetre descobrir també moltes coses, no? Sí, sí. Parles també en el llibre del vincle que hi ha, no? La dona, desig i culpa, no? Aquesta culpa que diem, és, així estem parlant de que és molt cultural, més que biològica. Sí, totalment. És que som culpables de tot. Ja, el primer de tot, i jo crec que el més important, és que som culpables de no estar al paradís. Va ser culpa nostra. I des d'aquí, ja, totes les culpes venen al darrere. I l'altra cosa, no només som culpables, sinó que ens sentim culpables. I això també és tremendo. Ens sentim culpables de qualsevol cosa. Els homes, hi ha estudis fets, no? Els homes culpen els altres quan una cosa no funciona. Nosaltres ens culpem a nosaltres mateixes, no? La culpa ens acompanya no només amb el desig, sinó amb tot, no? On, per les nostres telespectadores, no? On radica la força real de la dona? Jo crec que en la capacitat que té pel plaer. I no tenim la creença de que podem estar satisfetes sexualment. Jo crec que el poder està en aquesta capacitat... Aquest punt de que nosaltres mateixes ens podem donar el plaer, ens ho hem de creure, ho hem de descobrir. Eh? Exactament, ens el podem donar, tenim el dret i canviar la creença de que sí que hi ha dret a estar satisfeta. No? Sí. Això dona una potència... Perquè ja no estem esperant que ens vingui des de fora. I a partir d'aquí, paral·lelament, es pot traspassar a diferents àmbits de la nostra vida. Exactament. El no dependre de, sinó des de mi parteix tot. Exacte, és tu que tens la capacitat... No? Després hi hauran coses externes, però és tu que tens la potència, està en tu. Com ens podem donar permís a sentir? Perquè, clar, tot això probablement motiva molt, però dius sí, però... Sí, per mi el més important, i costa moltíssim en aquesta cultura, és tenir un cos distès. Val? Tenir un cos distès vol dir no estar estressat. Clar, jo sé que quan dic això, tothom diu, però com no? Té un somriure, no? Com és possible? No? Clar, perquè com que viu en una cultura d'aconseguir objectius, constantment estem estressadíssims, no? Sí. Hi ha que tenir espais per no fer res, vale? I per mi l'altra eina és molt important. Fer treball corporal que no sigui aeròbic, que sigui d'estiraments. Que el que permet és tenir el cos distès i sentir. I sentir. Que és, el nostre cos és savi i no ho tenim en compte. Parles també en el llibre que a la sexualitat li falta tendresa i sensualitat. Sí. El sexe amb amor, sisplau. Sí, no? Sí. Sexe amb amor i sexe amb deixar-se sentir amb totes les dimensions, no? Deixar-se sentir el plaer de la pell, no? La tendresa de l'acolliment, tot, no? Tot això és sexe, no? Sexe és intimitat. No, en realitat, i deixar-se entrar a la intimitat, això, és sexe, no? Sí. Deixar-nos sentir sense judicis? Sentar-nos, sí, aquesta és l'altra cosa que tenim que canviar. Perquè, de fet, des de petit sembla que la nostra cultura ens ensenya a controlar, no? Exactament, estem controlant constantment. Exactament, estem controlant i veient el cos com a algo dolent, que només porta problemes, que només ens farà mal, no? Tenim que tenir la capacitat de mirar-nos a nosaltres mateixos d'una forma acceptativa, només donant-nos compte del que ens està passant, sí? En lloc d'estar, que tenim que ser com un model determinat, no? Però això és molt difícil, perquè la nostra cultura jutja constantment. I a les dones se'ns ensenya que ens jutgem tota l'estona. Val, aleshores ja no jutgem més. Això és dificilíssim, Hem de prendre consciència de deixar de jutjar, sí. De sentir, sí? I d'acceptar el que surti. Que igual no quadra amb el model. Clar. No? Perquè el meu objecte de desig jo no sé quin serà, també, no? I acceptar el que surti, no? I el cos és savi, no? Molt savi. El cos és el fruit
d'un univers sencer que porta milions i milions d'anys, que ha arribat, nosaltres som l'última creació, no? I el nostre cervell, no? Que és l'últim a arribar, s'ha cregut que podia controlar-ho tot. La natura, el cos, tot absolutament, no? I així estem, que ara tenim que protegir la natura, que tenim que cuidar els cossos, perquè amb l'ordenació que hem volgut fer i el control que hem volgut fer, quasi l'hem matat, quasi ens hem matat. Deixem de controlar i comencem a sentir. Un consell perquè les dones puguin aprendre, en compte, a viure la vida, a la nova sexualitat, no? Sí. De la manera que desitgin, sense sentir-se culpables. Jo crec que una cosa que se'ns prohibeix a les dones és ser curioses, jugar, experimentar, ja? I aquest és el consell, no? O sigui, que s'atreveixin, o sigui, atreviu-vos, no? A jugar, a experimentar, a explorar. Des d'on estigueu? Amb la parella, no importa. Des d'on jo parteixo, la realitat que jo tinc, vaig a jugar, experimentar, explorar, ser curiosa, això és el més important. Perquè això és el que culturalment se'ns diu que les dones no hem de fer, és patrimoni dels homes. I en la mida que ho puguem fer, descobrirem moltíssimes coses de nosaltres, de les relacions, de tot. Sense por i miqueta a miqueta, no? Sí, clar, sí. Però ha de ser en plaer, o sigui, jugar, experimentar, ha de ser... Des de la sensualitat i des de l'amor, està claríssim. Clar. Avui hem despertat una miqueta amb això. Un espai on Mireia Darder connecti amb la pau i la calma, perquè suposo que en aquesta societat en la que vivim, que és un no parar. Que diem, no hem d'estar estressats, però ens costa una mica. Per mi és Port de la Selva, un lloc, la bahia, un lloc tranquil, molt maco. I, bueno, per mi és un lloc... A la que pots, t'escapes. Sí. A la que puc, estic allà, encara que hi hagi tramuntana. S'està la mar de bé. Una olor, Mireia. No sé com es diu en català. Azahar, la flor d'azahar. És una olor que em transporta a Sevilla. Les meves avantpassades venen d'allà. Un lloc, una part de la meva família és d'allà. El record. Record, sí. Un tacte. Ah, la seda. La seda, el tacte suau, no? Això que dèiem, tendresa, sensual, no? Això, sí. Una mirada. Oh, la de que algú que m'estima, no? Sí, la meva parella, per exemple, sí. Sí. Quan es manté la mirada i sí, entra... Sí, sí, també. Una frase que t'acompanyi en el teu dia a dia. Entra el silenci i obre el cor a Déu, que és el que faig servir jo quan medito cada dia. Entra el silenci... I obre el cor a Déu, no? És el que jo faig servir cada dia quan medito i bueno, ho dic unes quantes vegades. Ho vaig aprendre a Mallorca, no? És com això, no? Deixar-se estar en pau. Quan entra el silenci, per mi vol dir deixar-se estar en pau, no? Quanta estona medites a diari? Una hora. Una hora al matí. Una hora al matí? Sí. Tens la teva hora? Sí. Sí, sí. Cada dia una hora, sí. Sí, sí. Un llibre, Mireia. Un llibre. Ja que estem, bueno, de sexe, per mi em va impactar molt El principio del sexo, de Ryan Higeta, que explica com... Fan intentar reproduir com seria la sexualitat a la prehistòria, no? Parlant de que segurament estem més construïts biològicament per tenir més d'una relació alhora que per ser monògams, que per mi també va ser un impacte gran. Important. Sí. Un personatge de la història que de referent a la teva vida, que t'hagi deixat la seva empremta. Bueno, Claudio Naranjo, no? Que l'Enneagrama. Sí, Enneagrama, I, bueno, tot el tema que ell fa també de meditació i de treball terapèutic amb la meditació. Gran personatge. Sí, per mi és algo important, A mi m'ha marcat d'alguna manera la vida, sí. I un personatge femení que t'hagi deixat la seva empremta. Bueno, la Virginie Despentes, que no ho dic bé perquè en francès es diu no sé com, però bueno. Que, bueno, tot el seu atreviment en parlar de lo femení, de lo masculí, no? Amb ella sempre li deien, o ho explica en un llibre seu, no? Que no era femenina, no? I es va dedicar a veure què era lo femení i què era lo masculí, no? I va descobrir que lo femení tenia que veure amb coses que eren bastant avorrides i que no sortien de la casa, quasi, no? I, en canvi, lo masculí tenia que veure amb intensitat, amb passar-ho bé, amb... Ja, i va dir, no, si em falta femení, està bé. Però és molt, molt, molt eloqüent la descripció que fa... coses femenines i coses masculines. És que, de fet, tots tenim la nostra part femenina i la nostra també, part masculina. També, clar que la importància de poder-ho equilibrar, equilibrar, no? Perquè exactament. Si som un tot i som persones exactament, complertes, sers exactament, complerts, exactament, és anar equilibrant aquest punt. Clar, sí, sí. Mireia, què és per Mireia Darder viure des de l'essència, l'essència del problema, el sentir? Ai, en aquests moments algo complicat, no? Perquè això que dèiem abans, no? Amb tant estrès, amb tanta cosa cap a fora, no?
realment costa, no?, arribar a l'essència, no? Jo per això medito una hora cada dia, per sortir en el dia una mica més connectada amb mi, no?, i amb la meva essència. És perquè la teva eina. Clar, perquè és que si no, el dia a dia, jo em perdo amb les mil i una coses que hi ha que fer. I per tant, com a mínim, tenir un moment al matí... Per connectar amb el teu centre. Exactament. És de valents? Hombre, és de valents, és de valents, jo crec que difícil realment en aquests moments. És un repte. Sí, costa molt. La cultura està totalment posada al revés perquè això sigui possible. No, però aquí estem nosaltres. Sí, no, està clar, està clar, està clar. Ho hem de fer, això, amb esforç. Totalment. Moltíssimes gràcies. Ara donarem pas a la nostra secció de salviadoria amb Josep Pàmies. No sé si coneixes una planta que es diu Epilobi. No. No? Doncs, a continuació, a la nostra secció de salviadoria, Josep Pàmies ens parlarà de l'epilobi. Endavant. Avui Josep Pàmies ens parlarà d'una planta que precisament als senyors jo crec que els farà estar més alerta. Josep, cert o no? Pues sí. Qui no patís de quan t'ha patit certa edat de pròstata, no? Sigo benigna o fins i tot maligna, no?, al meu temps. Però aquesta planta evita la malignificació i quan està, inclús està maligna també es pot solucionar. Però no solament de la càncer de pròstata i hiperplàsia de pròstata, sinó que també serveix per la dona, pel sistema urinari. Tumorets dintre la vejiga urinària d'en dona, també en tenim molts casos, sangrants, per exemple, que en pocs dies han deixat de sangrar. Però a més, també, per evitar la calvície o per fer sortir cabell. Jo quan me'n vaig enterar que fa 5 anys, doncs ja estava com estic. Estava a mitja fase, sí. No? Però com a mínim he evitat que me'n caiguin si te vas prenent de tant en tant infusions d'aquesta planta. Podríem dir que és la planta per excel·lència per la pròstata? Sí, aquesta junta amb les pipes de carabassa, però aquesta és pràcticament per excel·lència. Només cal buscar Epilobium parviflorum en buscadors mèdics i veurem que és extraordinària. No? És una llàstima que els uròlegs no la receptin. Ja. Bueno, per això estem, per sí, divulgar-ho, sí, no? Sí, i per donar-ho a conèixer. Sí, sí. És aquesta la particularitat? Aquesta. Es pot diferenciar molt perquè té aquestes vaines petitetes que després s'obren amb aquests cabellets, fa aquesta floreta petiteta, veu, de quatre pètals, molt petita, i això també és a les vores dels rius. Les vores dels rius també es pot trobar. Si no la troben, doncs també la poden trobar a la Dolça Revolució, o aquí als vivers de Pàmies, no? I com l'hem de preparar? Pues, si no he tingut temps de secar-la, pues, també es talla un bocinet d'aquests, de vaines. Aquesta està mig secar, Sí, aquesta està, ja ara són plantes anuals, ja estan naixent de noves a baix, perquè tira molta llavor. Però aquesta es pot aprofitar com a tallar-la i secar-la, llavors seria el que tenim ja amb infusió clàssica, que és... Val. La infusió que l'hem preparat aquí. L'hem preparat aquí, ara sí, ja que només cal... Quanta estona? La infusió, si tires aigua bullint, doncs com una altra, 3, 4, 5 minuts, ja és suficient perquè és el suficient temps perquè s'arrofredi una mica l'aigua per poder-la beure. Ja han passat? Sí, sí, sí. Ens la prepararem, doncs. Sí. Quantes vegades al dia ens podem prendre? Un parell de vegades al dia d'aquest tipus d'infusions, amb una cullereta de postre per tassa. I la millor sempre és en dijú, perquè te trobi l'estómac buit i passi directament a sang. I això es pot fer durant tant temps com es necessiti per baixar la inflamació de la pròstata o reduir la malignitat. És a dir, anar seguint les analítiques i és un moment, doncs, quan ja estàs millorat, has millorat moltíssim, parar un temps. Quant temps podríem dir que... Pot ser un mes, pot ser dos mesos, els dolors, i pugui orinar de seguida. Però el que passa és que la curació d'una hiperplàsia, d'una pròstata inflamada o bé una pròstata malignificada pot tardar més temps. Tot el temps que faci falta es pot prendre aquesta planta. Podem dir que els baròmetres estan amb les analítiques i amb claro, el rol que un claro, presenta. Claro, estan, en relació a les analítiques pots parar. Quan estàs molt bé pots parar una setmana i descansar, però després torna-hi en previsió de que no es torni, no? Fins que no estiguis molt segur de que has resolt definitivament el tema. Contradiccions no n'hi ha. No en tema, aquesta planta és molt segura. És important saber que mai no ens excedirem. Si es fica estèvia, l'estèvia també hem vist que només l'estèvia sola també ha baixat el PCA, aquest marcador tumoral. No? Pues, bueno, amb la barreja que estem fent ara és estèvia i pilobi i una miqueta d'ortiga encara per a millorar-la. No? És a dir que es pot complementar. Pot complementar perfectament. L'epilobi amb l'estèvia. I ortiga. Però bueno, l'epilobi sol és com han començat. I és espectacular. És la planta base per a resoldre això. El que passa és que l'experiència ens està portant a que veiem efectes meravellosos també amb l'esteve i l'ortiga. Però bo de poder-ho complementar. Sí, sí. Moltes gràcies, Josep. Prendrem nota en majúscula. Gràcies. Gràcies.
Epilobi, interessantíssimes propietats d'aquesta planta. Què t'ha semblat, Mireia? Molt interessant. Molt interessant, eh? I hem pogut contrastar, eh? La part femenina i la part masculina. Sí, sí. Doncs moltíssimes gràcies per haver estat avui amb nosaltres. Ha estat un plaer immens. Moltes gràcies a tu per convidar-me, també ha estat un plaer. Ha estat bé el fet de recordar-nos, no?, a ser més curioses, a investigar des de nosaltres mateixes, a ser aquestes coses que a vegades ens qüestionem. Sí. Tan importants. Sí, sí, sí. Fins sempre. Molt bé, gràcies. Estimats companys del Viure, moltíssimes gràcies per compartir un dia més amb nosaltres. Oblidem-nos de tanta perfecció. Acceptem el nostre cos tal com és. És el nostre gran tresor. Moltes vegades oblidat. La valoració no parteix de fora. Parteix de dins nostre. Fins la propera setmana. Siguin feliços. Cada vegada que et veus una ampolla d'aigua Unicef, tres nens en situació d'emergència, a milers de quilòmetres de tu, poden tenir aigua potable tot un dia. Nova aigua Unicef. L'aigua que no s'acaba quan s'acaba.